el que dona valor al programa Compartint és una mica el que hem vist el dia d'avui, és presentar i explicar les diferents experiències, sobretot si són experiències exitoses, com són totes tres experiències que avui us presentaré en aquesta taula. Són experiències molt diferents perquè utilitzant el mateix, diguéssim, la mateixa argumentació del programa Compartir, buscar la motivació per la millora, buscar compartir experiències, col·laborar, però sobretot utilitzar-lo des d'un punt de vista molt flexible. També té elements molt diferenciadors i que totes tres experiències veureu que són absolutament i radicalment diferents. Pels continguts en els que treballen, pels continguts que presenten, però sobretot perquè tenen itineraris i temps, temporalitzacions absolutament diferents unes d'altres. Jo us presento ara a tres representants de Cidru, els elements actius més importants de les diferents comunitats, però els heu d'entendre com a persones que han acumulat experiència en tot aquest temps. No són els líders nats de les comunitats, però sí són els líders visuals, són els que ens presenten una mica la seva experiència, però sobretot els que acumulen què és el que ha passat, què els ha funcionat bé, què no els ha funcionat, què els ha anat malament, i sobretot aquesta flexibilitat per intentar reinventar-se, intentar buscar nous elements de manera que puguin treballar. Jo us presento directament a tots tres. En primer lloc parlarà Susana Gràcia. Susana és la moderadora de la comunitat d'educadors socials de persones. Ja pràcticament porta 5 anys, gairebé 5 anys, tot i que el programa Compartint té poc més de 4 anys i mig, hi ha hagut una evolució fins a crear aquesta situació. Jo penso que ella us explicarà aquesta experiència i després us aniré presentant les altres dos, que jo penso que són comparativament molt diferents, però que treballen en un mateix objectiu, i és aquest compromís per la millora i aquesta búsqueda de la innovació com un element de progrés. Hola, bon dia. Intentaré anar ràpida i basar-me només en el que creiem més important. Bé, jo us vinc a presentar la comunitat d'educadors socials i us el presento. A nosaltres formar part del programa Compartim ens ha suposat un abans i un després. Llavors jo el que us presentaré és del punt de partida d'on partíem, com estem ara actualment i què ens ha permès, quins factors ens ha permès arribar on estem. Bé, el punt de partida són un grup nombrós de professionals repartits, molt disseminats pels centres penitenciaris catalans. Tenim una disciplina jove, això vol dir que no tenim un marc teòric on enquadrar la nostra feina, i suposava que cada un de nosaltres dedicava molt de temps i molt d'esforç. Ui, perdoneu, Dedicava molt de temps i molt d'esforç buscant documentació i els recursos que ens permetessin anar preparant les activitats. L'únic lloc, l'únic espai de reflexió i d'intercanvi de coneixements que teníem amb els companys eren els cursos de formació. Bé, què suposava això? Això suposava que hi havia molts projectes acabats, però dels que no queden constància i que no han estat mai compartits o no han pogut ser repetits. I que un educador, cada cop que un educador marxava del seu lloc de treball, se n'enduia amb ell l'experiència acumulada i els coneixements. I quan un educador arribava, el que es trobava era que havia de començar des de zero. Bé, l'any 2007 comença a funcionar la comunitat d'educadors socials i ha canviat totalment el panorama. Què ens trobem ara? Ara ens trobem, això va una mica com vol, un col·lectiu de professionals permanentment connectats, 6 programes socioeducatius, 2 dels quals han estat publicats, que dona suport a la nostra feina, una base de dades, ens ha fet molt més fàcil la nostra feina diària. Ara sí tenim un cos de coneixement teòric que ens recolza. Sí. I bé, tenim noves eines tecnològiques amb un col·lectiu que no estava habituat a treballar amb aquestes eines, que per molts de nosaltres ha estat una font d'aprenentatge molt important. I sobretot
tenim un espai per debatre, per comunicar-nos i per poder reflexionar sobre la nostra feina. Bé, com hem arribat fins aquí? Bueno, vam començar amb molts dubtes, amb moltes pors, pensant, no teníem molt clar què passaria amb nosaltres, no coneixíem, no estàvem habituats a treballar amb ordinadors, a treballar amb les xarxes socials, i molts de nosaltres començàvem des de zero. A la que vam trobar què volíem treballar, on volíem arribar, i sobretot un grup de persones molt motivades, és quan va començar a funcionar la comunitat. I aquest és el punt bàsic, el grup d'entusiastes. És a dir, aquestes persones que repartides pels diferents centres van començar a teixir la xarxa que avui forma la comunitat. El primer pas, un dels primers passos, escoltar el col·lectiu. La comunitat només té sentit si compleixen les expectatives dels professionals que la conformen. Això comporta tenir un contacte molt personalitzat amb tots els membres de la comunitat. Estar molt pendents del que es necessita, de les qüestions que es plantegen i donar respostes molt ràpides amb una comunicació molt fluida. És a dir, tots esperem el mateix. Quan preguntem alguna cosa, quan necessitem una cosa, quan demanem ajuda en algun tema, el que volem és una resposta ràpida. Si més no, que digui, ho he de buscar, però que algú ens contesti. Una altra cosa que ens ha funcionat és oferir alternatives de participació. No hi ha només una manera de participar. Es pot participar de manera presencial, de manera virtual, combinant les dues coses o senzillament només rebent la informació. No tots tenim ni la mateixa disponibilitat, ni les mateixes possibilitats, ni les mateixes ganes d'implicar-nos en la comunitat. Una altra cosa ha estat diversificar. Som un grup molt nombrós i teníem moltes necessitats que cobrir. Llavors ens va funcionar molt bé dividir-nos en petits grups de treball que han anat treballant diferents temes. Es resulta més operatiu, cada grup té les seves pròpies eines i espai a la plataforma, i això ens ha ajudat força a treballar. Ha estat fonamental obtenir resultats pràctics. Després del primer any, que vam simultanejar quatre grups de treball, a les primeres jornades vam presentar tres productes acabats. Que estiguessin validats i reconeguts per la institució va ajudar a consolidar la comunitat. Del tot imprescindible és que formar part dels grups de treball compensi els participants. És a dir, nosaltres, la majoria de nosaltres, dediquem el temps a la comunitat fora de l'horari laboral. Si no ens compensa personalment, no hi formaríem part. Un dels factors que la consolida és la divulgació de l'experiència. El ser reconeguts fora també ens està ajudant. Hem participat en congressos, hem fet xerrades a la universitat i al Col·legi d'Educadors Socials. I això ens ajuda a consolidar-nos. A vegades el que ens reconeguin a fora permet el reconeixement interior també. Dos dels factors claus han estat els experts i les reunions presencials. Els experts, perquè són els que ens ajuden a elaborar els continguts, els que ens recolzen i ens orienten una mica. I les reunions presencials, bé, perquè és aquest lloc que crea complicitats, que veus els teus companys, que et coneixes i que vas consolidant i cohesionant el grup. L'any passat vam trobar un plus de motivació que era compatibilitzar tallers pràctics amb el treball col·laboratiu. És a dir, l'expert fa un taller pràctic pels professionals que ajuden a elaborar els continguts, a analitzar la nostra pràctica i a reflexionar sobre ella. Bé, i aquests són els nostres motius per continuar. Veureu que tots ells estan basats en les emocions, perquè una cosa està clara, i això es va dir en una jornada no fa massa en aquesta casa, el que enganxa en un projecte sempre és la part més emocional, molt més que la racional. Si no et compensa estar en un projecte a nivell personal, està clar que no segueixes. Bé, i són aquests, el reconeixement, el sentir-te recolzats, la passió, les ganes d'aprendre, el superar nous reptes, bé, i sobretot, i en el cas dels educadors, és perquè ens ho passem bé. Moltes gràcies. Bé, si abans parlàvem de una realitat molt concreta, adreçada sobretot a un col·lectiu professional en un àmbit concret,
ara Julio Cino, que tiene la, bueno, l'honor, la facultat de poder compartir el temps també de la secretaria, ell representaria una comunitat encara més complexa, una realitat i una experiència que jo dic que s'ha reinventat en diferents ocasions, que no té un col·lectiu professional determinat, sinó que té tots els centres penitenciaris com potencials usuaris. Són usuaris tant professionals com interns. És a dir, això ens dona una idea de la que suposa aquest àmbit de treball. Ell, bàsicament, la seva experiència està en el fer servir, el que diem tots, com coneixem, TICs, dintre dels àmbits penitenciaris, dintre dels centres penitenciaris en concret. Jo penso que us ho explicarà, però sobretot jo penso que us farà recorregut de com una comunitat que és relativament recent, no té tot el bagatge de quasi 5 anys dels educadors, però com ha utilitzat les mateixes tècniques i les mateixes eines que vam compartir i en canvi es presenta en un context totalment diferent de l'anterior experiència. Gràcies, Antonio, per la presentació. Jo aniré ràpidament també. La nostra comunitat es diu TIC i Presó. Vam començar a treballar en forma de comunitat cap a l'any 2007, a finals del 2007 cap endavant, i el nostre objectiu era incorporar o és incorporar les TIC a la vida quotidiana dels centres al nivell de lo que serien les tasques socioeducatives. Nosaltres teníem eixos de treball que eren, en primer lloc, per poder treballar amb TICs s'havia de dotar els centres de maquinari, s'havia de formar tant als interns com als professionals perquè puguin utilitzar les TIC, i també estaven des del començament interessats en l'utilització de plataformes. I bueno, ja ha apostat per una plataforma que és molt d'ampli ús en l'àmbit educatiu, que és la plataforma Moodle, que és la que utilitzem nosaltres, de fet, els programes que s'ofereixen una mica més. I la idea d'integrar la COP, nosaltres partíem de la idea de que podia tenir un grup propi. Aquest era el nostre esquema de partida. El grup propi era, en principi, eren professionals designats pels equips directius, o professionals que estaven vinculats als equips informàtics que nosaltres anàvem instal·lant als centres. La realitat va ser un treball d'un any i mig, gairebé 2 anys amb aquest esquema, un esquema que no va funcionar, donava un grup inconsistent, les seccions no es consolidaven i van decidir fer un replantejament de lo que era la comunitat, analitzant el que havia passat, intentant a partir d'aquí a veure si podíem realment aconseguir ambients o subcomunitats o grups que estiguin realment dinamitzats o sigui, interessats per el que estàvem fent. No? La primera consideració que fèiem era que les TICs no són una realitat nova, sinó que d'alguna manera ja estan instal·lades en tots els col·lectius, el que passa que tenen usos, tenen aplicacions i tenen necessitats diferents i allò condueix a que les potencialitats són diferents. Hi ha gent que ja sap utilitzar-les, hi ha gent que les té i no sap com utilitzar-les, hi ha gent que no sap com aplicar-les a lo que seria la seva tasca educativa. Aleshores, nosaltres vam plantejar l'objectiu. En lloc de l'anterior, que era incorporar les TIC, ara seria un foment de les TIC en diversos àmbits de l'acció penitenciària, perquè bueno, els àmbits tenen necessitats i usos diferents. I bueno, aquest objectiu d'aquesta manera formulat es podia concretar molt millor del que teníem al principi, que era molt més directiu i molt més vertical. Se plantegem també la integració de la COP. Nosaltres hem constatat que no podem tenir un grup propi. Pensem que les TIC, si estan presents en diferents col·lectius, el que hem de fer és transversalitzar la nostra COP, fer accions que d'alguna manera recolzin el que estan fent altres grups o proposar projectes que de diferents COPs, de diferents comunitats, s'uneixin a aquesta proposta nostra. I una altra cosa que hem constatat és que les designacions, tot entre cometes, però per entendre el que seria professionals que reben
de manera vertical una mena de mandat o d'ordre de participar, aquest esquema no funciona. Aquest esquema l'hem trobat reiteradament, hem invertit moltes energies en intentar dinamitzar gent que els equips directius diuen que han de fer TICs i la gent, si no té interès o no li ve la necessitat, de que considera un estorbo més que una aportació i, bueno, i no funciona. Quines accions estem impulsant? Molt ràpidament seria, bueno, repassem aquestes frases una mica il·lusionants al començament, no? És una inclusió que considerem que és molt estimulant, és, que comentaré breument, és l'extensió de l'esquema de les COP, del programa Compartim, a tasques quotidianes de la direcció general. Una acció que considerem un enriquiment mutu és una col·laboració que hem establert amb altres COP, concretament amb la COP que dinamitza Susana Gràcia, que és la d'Educació Social, i també la comentarem. Una aposta que seria la creació d'un espai de treball interdisciplinar entre professionals dels centres penitenciaris, i un repte. Trencar l'esquema de que treballem, perquè les COP només serveixen per treballar professionals, i començar a integrar també el que seria la població amb la qual nosaltres treballem principalment, que són els interns dels centres, no? Se suposa que tota la nostra acció va adreçada a ells, i nosaltres aquí volem fer una experiència pilot a veure què passa si el mateix esquema que estem aplicant en les comunitats l'apliquem en aquest cas. L'extensió de l'esquema de la COP de Compartim a les tasques quotidianes de la Direcció General. L'objectiu és crear comunitats a l'entorn d'accions institucionals, el que serien tasques comuns de la Direcció General. Nosaltres utilitzem per donar suport a allò una plataforma Moodle, que és una plataforma que nosaltres tenim directament, més que res perquè ens dona la possibilitat de crear una mena de vivera, per dir d'alguna manera, de comunitats. No sabem si aquestes comunitats realment tindran èxit o cap on aniran. En el cas que agafin volada, no? O que agafin energia, podrien passar a la plataforma de Catalunya, però de Catalunya pensem que no és una eina, per dir d'una manera, per provar, no? Sinó que seria una eina més per comunitats que ja tenen un projecte o que tenen una consolidació. I aquesta incursió nostra és una incursió sobre tasques quotidianes, la qual no sabem ben bé com aniran. Tenim des de més o menys la meitat d'any cap aquí, estem treballant sobre quatre grups de treball. Un és el grup de treball de referent de gènere, que després m'estendré una mica més. Un altre és sobre les taules de participació social de segon nivell, que serien les taules que involucren entitats externes als centres més professionals dels centres penitenciaris i conformen una comunitat, un grup de treball. Una comunitat que treballa sobre la TPS general, sobre la taula de participació social general, per desenvolupar continguts que afectin a totes les entitats que col·laboren amb la Secretaria de Serveis Penitenciaris, i un petit grup de treball que és del programa Retares, és un programa que estem intentant impulsar al centre, que és de creació de microempreses per interns d'origen immigrant de Colòmbia i d'Equador. Aleshores, la plataforma serveix per vincular els tècnics de l'entitat que dona suport, el professional de la Direcció General i el professional del centre. Quan tenim un àmbit de treball una mica en la línia del que deia el ponent del matí, de trencar amb el funcionament per correu electrònic. Tenim un espai de plataforma i funcionem a partir d'aquest espai. Com hem treballat amb aquestes comunitats o amb aquestes projectes de comunitat? Hem fet una formació en la plataforma, com utilitza la plataforma, i hem fet una formació en dinamització. La plataforma per si sola no serveix, com totes les coses són eines, no són finalitats en si mateixes. Les plataformes no dinamitzen, ja sabem allò, i això també és interessant de tenir-lo en compte i ressaltar-lo avui. I les plataformes ens donen un suport a lo que serien dinamització, que són de comunitats, però hem de manejar, de tenir en compte tècniques de dinamització, i nosaltres aquí vam comptar també una mena de col·laboració amb altres comunitats, amb la Maria Jesús Salido i amb el francès, el Paco, aquí present, que té molta experiència en dinamització de comunitats i ens va servir molt les seves indicacions. Un cas concret que volia explicar és el de la plataforma de referents de gènere. Referents de gènere és un projecte que hem començat aquest any, és
treballar a nivell de centres amb una persona que hauria d'impulsar les polítiques de gènere als centres. El esquema inicial eren referents designats pels equips directius, van formar la comunitat a partir d'aquesta gent, serien més o menys uns 13, 12 o 13 persones, i va ser una comunitat que li va costar molt entrar en funcionament fluid i amb dinamisme. Van decidir trencar, aquesta idea que es deia que les designacions consideraven que no servien, van decidir trencar i obrir el grup. Deien, bueno, el tema de gènere és un tema que interessa, aleshores poden incorporar-se altres persones que estaven d'alguna manera demanant entrar en aquest grup i formar part. Aleshores vam obrir el grup. Com vam treballar a partir de l'apertura del grup? Va coincidir, són processos molt recents, estic parlant de processos que estan dintre d'aquest semestre, bueno, van treballar a partir d'una tasca concreta. Alguna cosa que pugui vincular i signifiqués un treball que es podia fer a nivell de diferents centres amb un objectiu comú, que seria la data del 25 de novembre, el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona. A partir d'aquí això va ser una iniciativa que va sortir una mica del grup i d'interessos del grup, i a partir d'aquí van començar a treballar. Va ser un element molt estimulant i molt dinamitzador del col·lectiu. Jo van anar consolidant aquest espai de treball conjunt i de formació. A partir d'aquí hem de continuar treballant. Bueno, aquí és una imatge del que seria la cara de la plataforma amb l'esquema típic del Moodle, no? Que és, és un programa que es deia de plataforma d'entorn. L'altra experiència que considerem molt estimulant és la col·laboració que estem tenint amb la comunitat d'educació social, que lidera Susana. En aquest cas, sí, l'objectiu era aportar elements de noves tecnologies o de les TIC al programa d'educació intercultural. El programa d'educació intercultural és una producció que era feta en comunitat, per la comunitat d'educació social. Nosaltres el que volíem era aportar, o bueno, treballar amb ells, per aportar elements de noves tecnologies. Vam formar un grup de treball, un petit grup molt motivat, una mica la idea que deia Susana, perquè la gent tenia molta gana de treballar en aquesta conjunció d'element TIC amb el programa, i va funcionar una mica l'esquema de l'ataca d'oli que comentava el company de la Caixa, a partir de la pràctica que hem anat fent, que és treballar i anar produint i anar dissenyant un producte per treballar directament amb els interns. Altres companyes, altres educadores es van anar interessant i van anar incorporant al grup. Això va ser un esquema molt interessant i per nosaltres molt satisfactori i molt estimulant, no? Aquesta mena d'extensió, sobretot en una tasca que a primera vista té moltes dificultats, la gent no sap com utilitzar la TIC, com aplicar-la, etc. Bueno, va ser un procés molt interessant. Nosaltres treballem amb una reunió presencial més o menys cada 4 setmanes i la resta del temps treballem molt sobre la plataforma. És pràcticament un treball totalment virtual, el qual també és interessant. El mateix que la plataforma anterior, la de referent de gènere, només quan tenim una reunió presencial. I la companya que la dinamitza el que fa és treballar directament amb la comunitat. Són diferents centres, establiem, no? La idea d'aquesta d'establir reunions, per sort funciona, estan acostumats ja d'entrada, que estan acostumats que han de treballar d'aquesta manera i intercanviar via la plataforma. No? I la formació la fem directament a través de la plataforma. La plataforma a nosaltres ens serveix per una banda de comunicació i per una altra banda de producció. El producte final serà un producte Moodle, aleshores es podria aplicar fàcilment a diferents centres. També una imatge del que seria i estem en aquest projecte, que l'acabem d'iniciar. És un projecte que per nosaltres és tot un desafí, a veure què passa. És un projecte pilot al Centre Penitenciari de Lledoners. Tenim un grup de treball amb interns, amb els quals estem impulsant la formació per obtenir l'ACTIC. Sabeu que és l'acreditació en competències en tecnologies de la informació i la comunicació. I el esquema de treball és que els interns són formadors de formadors. Nosaltres formem interns, el nostre projecte forma interns i els interns són els
multiplican el efecto. Tienen aulas de informática a cada módulo y ellos son los que donan clases directamente al CINTER. Aquel esquema es un esquema de, yo que diría, de la necesidad de virtud, ¿verdad? Porque la idea nuestra era involucrar profesionales, pero los profesionales no van a voler involucrarse en aquel proyecto. Aleshores, en una solució en complicitat i amb el recolzament del centre, va sortir aquesta idea, no?, de començar a treballar amb interns que els interns puguin donar a altres interns la formació. Bueno, amb ells, amb aquests formadors, hem format una comunitat a través d'un altre model que tenim, que no és el model de professionals, sinó que és un model exclusiu per interns, i ens hem proposat que participin amb nosaltres en el disseny d'un curs. Nosaltres tenim la idea de lo que és el curs, però el que volem és que ells diguin si el curs realment funciona, si ells pensen que de cara a l'oficina dels seus companys el curs tindrà atractiu i serà, parlarà el llenguatge, per dir-ho d'una manera, entenedor per ells, si les activitats són les que ha de tenir o no són les que ha de tenir. Aleshores, també és una plataforma o és una comunitat que permet produir o reproduir o modificar el producte que proposem originalment. I la dinàmica que proposem aquí sí és pràcticament una dinàmica virtual, tot i que tenen al centre un monitor que els pot orientar en el que seria l'accés i les dificultats que poden tenir d'accés. Bueno, aquí està una mica la plataforma d'ells, seria el curs que estem parlant, és aquest que diu IAJOSART, és una consideració sobre el que és art, sobre preconceptes o definicions o el que sigui. I, bueno, aquesta seria la... Bueno, hi ha algunes claus que nosaltres considerem per la dinamització. No, pensem que no hi ha receta. Nosaltres hem après, com diu Antonio, reconvertint-nos en cada moment, no? Perquè, bueno, teníem una idea molt clara, per nosaltres era claríssim l'esquema de treball no va servir. Vam aprendre molt amb l'experiència de les companyes i dels companys del Compartim i vam aprendre molt amb les formacions i els debats que hem tingut amb, concretament, amb Paco i Marifes Salido, com comentàvem abans. La idea nostra és que la flexibilitat de la conformació de grups de treball. Nosaltres vam partir d'un esquema molt rígid que no servia de res. Vària vegades vam topar la mateixa pedra i ara sabem que aquesta idea dels entusiastes que diem és important. El tema és com dibuixem o com concretem aquesta idea d'entusiastes. Aleshores, és important aquesta idea de flexibilitat de treball, adaptar-nos a les necessitats del grup. Podem tenir idees molt brillants, però si no serveixen al grup no serviran de res, ni mobilitzaran la gent i moriran amb la mateixa brillantor que tenien al començament perquè ningú les utilitzarà, no? També pensem que és important aportar innovació que afavoreixi les tasques. A vegades la innovació no serveix de res a la gent, no? La gent la considera més un estorbo que una altra cosa. O sigui, si realment la innovació aporta alguna cosa que afavoreixi la tasca que estan fent i que se les complica, i que jo penso que també és un element motivador i un element de innovació, acabo. La definició dels objectius ha de ser clara i també compartida. Nosaltres podem tenir els nostres, però la gent que participa pot tenir uns altres. En aquest cas que parlava anteriorment de la comunitat amb els interns, nosaltres els proposem un treball. No sabem què sortirà, no? O com estem oberts a que es redefina aquesta idea. La dinamització virtual ha de ser compartida, no tot ha de recaure en el moderador o moderadora, i bueno, i treballar sobre tasques conjuntes proposades pel mateix grup. No hem de ser nosaltres sempre els que proposem les tasques, sinó que a vegades un element que sembla que no serà important van creixent coses que són al final importants, no? I un últim punt que hem comentat moltes vegades i que pensem que és important tenir en compte i que avui d'una altra manera estava parlant durant les comunicacions del matí: motivar i integrar els equips directius dels centres. És molt important que els centres, els directius, sàpiguen el que estem fent i que vegin un valor en aquesta acció. Jo penso que és important i, bueno, nosaltres estem a la vostra disposició si voleu comentar alguna cosa en aquesta adreça. Moltes gràcies. Sí.
parla de dos comunitats, de dos experiències dins de l'àmbit de presons que són molt diferents. Ara us presentaré una experiència d'una comunitat de fora de presons, per la qual encara es fa més gran aquesta diferenciació, però també la possibilitat de compartir allò, els punts que ens uneixen i sobretot l'aprenentatge. I és una mica el que sempre fem cada que ens reunim totes les comunitats, aprenem uns dels altres. I aquesta filosofia és la que ens ha anat fent créixer durant tot aquest temps. Per això tu, el Francisco parlarà de la CIRSO, que és un àmbit d'actuació exclusiu de Tarragona, on intenta posar en comú organitzacions de dintre de la mateixa Generalitat, organitzacions de l'administració, d'altres administracions, tant de la província com locals, com a la vegada entitats. És a dir, jo no sé com se lo monta, però realment, de fet, ha fet fa molt poc la jornada de la CIRSO, que em sembla que va ser tot un èxit. Com logra, si ja el Montilla tenia problemes per intentar coordinar tres partits polítics, jo penso que a Tarragona coordinar tota una sèrie de entitats i organismes tan diferents a cau de pinta. Però bueno, ell no ho explica. Primer de tot, CIRSO, si algú no ho sap, perdoneu, possiblement molts ho sapigueu, són les sigles de Comissió Interinstitucional per la Reinserció Social. D'entrada, no sembla massa simpàtic el tema. És un organisme que existeix en tot Catalunya per un mandat del Parlament i que està distribuït per territoris. I a Tarragona tenim la CIRSO Territorial de Tarragona, que ni els de Tarragona sabíem què era això. En un moment determinat es planteja la CIRSO pot ser útil, s'ha de dinamitzar. I algú se li acudeix dir per què no ho intentem a través de la metodologia pròpia del treball col·laboratiu. Dos idees, dos necessitats que conflueixen i el 23 de febrer, no té res a veure amb un altre famós 23 de febrer, es constitueix formalment la comunitat CIRSO Tarragona. 23 de febrer del 2010. I el 25 de novembre conclou els seus treballs. Per tant, una parida, 9 mesos de treball. Té, a diferència d'altres comunitats, dues peculiaritats molt clares. Una, surt de l'estructura del departament, és a dir, no és una comunitat integrada per afinitats professionals internes del propi departament, i perdoneu els de Barcelona, que imagino que sou majoria, surt de l'estructura urbana i cosmopolita barcelonina, i per tant pren caràcter pròpia del territori on actua, que és Tarragona, millor dit, el Camp de Tarragona. Són dues peculiaritats que la fan diferent a la resta de comunitats. Vale? Com que el tema d'aquesta taula és tècniques de dinamització, només una cosa prèvia. Jo crec que no hi ha receptes. Cada comunitat prova, de fet els dos companys anteriors ho han anat plantejant. Jo el que us aporto és el que un cop havent treballat 9 mesos, creiem que ens ha servit a nosaltres per fer la feina. Per nosaltres pot haver estat útil, segurament amb una altra experiència caldria canviar de tècniques de dinamització. Però a la vista del resultat crec que val la pena que us expliqui a nosaltres què ens ha funcionat. Primer, fonamental, tenir clar què es busca, com s'ha de fer, i per què i per aquí. Si es comença una experiència sense trobar resposta a aquestes tres preguntes, jo crec que està condemnada al fracàs, perquè tots els elements que l'han d'integrar, doncs a poc a poc aniran fent fallida. Això està programat perquè cada no sé quants segons es vagi passant, i només us demano una mica més de paciència amb aquesta diapositiva. Les altres ja anirem amb el temps que això mana. Això és una metàfora. Això és una metàfora. Intenta plasmar amb aquesta mena d'imatge què és el que hem fet. Partíem de la idea que hi havia un núvol de coneixement per part de professionals que des de diferents òptiques, perspectives, institucions, organitzacions,
ubicades al territori, estaven treballant des de diferents especialitats professionals amb l'objectiu de ser eficaços en els processos d'intervenció per la inserció social de persones que estan sotmeses a mesures penals. Policies, jutges, advocats, psiquiatres, educadors, educadors de centre, educadors de medi obert, treballadors socials, assistents socials, regidors de municipis, tota aquesta gent que d'alguna forma o altra podia compartir aquest objectiu, tenia una pràctica professional immensa, un núvol de coneixement, d'experiència, de pràctica professional, d'encerts, de fracassos, que estava en aquest núvol, però que ningú sabia administrar, sabia o podia administrar. Es tractava de que aquesta comunitat permetés administrar aquest núvol que en forma d'idees i d'experiència, com una pluja fina, anés caient i canalitzar tota aquesta experiència, tot aquest coneixement, a través d'una metodologia que entenien que la del treball col·laboratiu amb tota la tecnologia de la plataforma que compartim ens podia ser útil per envasar aquesta aigua en forma de coneixement i regar o distribuir-la de forma adequada i que no estigués a expenses de la voluptuositat dels núvols i de les tempestes. Una metàfora que ens ha servit a tots per entendre una mica en cada moment què és el que estàvem fent, sobretot per la gent no tan avançada al treball col·laboratiu, entendre una mica quina era la idea. D'acord? L'objectiu final era, que no és poca cosa, però permeteu-me dir-ho, fer una diagnosi, una planificació estratègica de millora de les polítiques socials d'execució penal a les comarques de Tarragona. Ojo, un pla estratègic. I a més, com ho podíem fer? Som experts de la intervenció social, no experts en anàlisi i en plans estratègics. Doncs a algú se li acudeix dir que la metodologia és una anàlisi d'AFO. Què? No sabíem gairebé ningú que era una anàlisi d'AFO. Doncs hem fet a través d'una anàlisi d'AFO, no de forma tradicional, sinó de forma col·laborativa, i això ha conclòs amb l'elaboració d'un pla estratègic que al final ho veurem. Bueno, sí, anava al revés ara. Si haguéssim de dir quins ingredients ha de tenir aquest plat, dinamitzar una comunitat, per nosaltres són aquests 5. Tenir clar l'objectiu, tenir clara l'estructura, l'arquitectura que es diu de la comunitat, tenir clar criteris de planificació i programació del treball, el tema de la comunicació és fonamental. I després també tenir cura de qüestions relatives a les habilitats tecnològiques necessàries. Anem a veure breument un per un. Per nosaltres és fonamental que l'objectiu estigui definit des de bon principi. I per dir algunes característiques que ha de contenir aquest objectiu, primer, aquest sentit de ser necessari, l'essencialitat de definir l'objectiu, ser eficient, no serveix de res demanar esforç si no hi ha recompensa, ser motivador, ser solvent, és a dir, la gent la pots motivar quan li dius que allò que ha de fer té un valor, per ell o per la resta. Si no té valor, difícilment la motivaràs. Ser viable tecnològicament, després veureu una altra diapositiva en aquest sentit, i ser útil, ha de respondre a necessitats, si no, per què? L'estructura ha de respondre a una, o ha de donar una doble conformitat. Una, a l'objectiu, hem de dissenyar una estructura de funcionament i d'organització de la comunitat que sigui eficient per l'objectiu que es proposa. No, per tant, no tots els cops han d'estar funcionant igual, ni hem de tenir la mateixa estructura. S'ha de generar una estructura d'acord a l'objectiu. I després, l'estructura de respectar els membres de la comunitat, les seves característiques professionals, personals, les habilitats tecnològiques que tinguin. En el nostre cas, per exemple, la comunitat que es va constituir era de 100 membres. Com veiem aquí en aquesta gràfica, 31 membres eren d'execució penal, 12 de l'àmbit de la salut, 17 de la formació treball ocupacional, 10 d'administració de justícia, és a dir, jutges i advocats,
10 més de serveis socials, 4 de seguretat, 2 experts en immigració i d'altres, supervisors, psicòlegs, terapeutes... Els membres de la comunitat són els que han de portar el coneixement i l'experiència a l'objectiu proposat. En el nostre cas hi havia una transversalitat total. Era interessant veure alguns debats en els que es posava en qüestionament una discussió entre el jutge de vigilància penitenciària i un educador de presons. Molt interessant. Absolutament transversal i absolutament horitzontal. El mateix valor tenia en la comunitat del debat l'aportació de l'educador amb la del jutge en la comunitat. Bueno, que hi hagi disponibilitat i compromís dels membres de la comunitat. Estem parlant de l'estructura ara, eh? L'estructura també és important. Abans de referir al Julio i la Susana, al grup d'entusiastes. No, difícilment funcionarà una comunitat més o menys àmplia si no té un grup que la dinamitzi i que amb aquest sentiment d'entusiasme faci creïble coses que a priori doncs, poden costar de creure. Tercer ingredient primordial, planificar, programar, establir una agenda. No es pot anar improvisant. El calendari és irreversible i les agendes provoquen angoixa quan no es compleixen els terminis. Si es té una bona planificació, un bon cronograma, se sap cadascú que ha de fer i en quin moment ho ha de fer, d'acord a l'objectiu i d'acord a les peculiaritats tècniques i professionals de la gent que integra la comunitat, es treballa sense tanta pressió. I això facilita molt la feina. Quart ingredient, la comunicació. La comunicació és una eina que ens permet generar identitat a la comunitat dels seus membres. Ha de ser transparent. No hi ha res més lleig que tu li vulguis parlar amb algú i que se't giri d'esquena i no et contesti. Doncs físicament no ens passa a les comunitats virtuals, però el fenomen, l'experiència de comunicació és la mateixa. No hi ha res més desmotivador per una persona que inicia una experiència en una comunitat que fer un comentari que no respongui ningú i que no pugui valorar les lectures que ha tingut. Els entusiastes, una de les feines que feien era aquesta, premiar comunicativament els membres de la comunitat que participaven amb un simple comentari. Doncs m'interessa molt el que tu estàs dient, però escolta, jo penso que potser caldria afegir-hi no sé quin altre concepte. No? Continua, no serveix allò de esbrenzida de cavall aturada d'ASA, continua, regular, permanent i útil. Tothom ha de saber en cada moment la feina que està fent, la seva aportació, quin valor i quina finalitat té. I ha d'estar informat de la finalitat que té. No ho especifico aquí, si em permeteu diré que ens fotíem un lío entre el fòrum i el blog, alguns més que d'altres. Van fer servir el fòrum i quan fer servir el blog. Fins que al final se'ns va acudir, i vam tenir sort, no sé si... Se'ns va acudir que el fòrum el faríem servir per generar debat i opinió i el blog faríem com una mena de... com el diari de la comunitat. A més, el blog té, en la plataforma Catalunya, té la possibilitat de la recomanació. Tu fas un post al blog i el recomanes a tots els membres. Ostres! Que això és un xollo. Si cada cop que volem llançar un missatge fem un blog, donem tota la informació que volem sobre la comunitat i a més fem una recomanació amb un simple clic, tenim a tothom informat i tothom entrarà a través d'aquella recomanació per veure el blog. Quan recollíem informació de la gent, quan plovia d'aquest núvol de coneixement i recollíem informació, automàticament traduíem aquella informació en un post al blog que immediatament tornàvem a la gent elaborat, perquè la gent veia llavors quina utilitat havia tingut la seva aportació. L'últim, les habilitats tecnològiques. Cal vèncer resistències, cal fer entendre a la gent que és una oportunitat i no una amenaça, que val o ens innovem o podem estancar-nos, la tecnologia al servei de i no pas l'experiència al servei de la tecnologia. Deixeu-me dir, hi ha algunes comunitats, o poden haver-hi comunitats,
poden haver-hi comunitats que es creguen perquè s'han de crear comunitats. Mal futur. Les comunitats que es creguin, que siguin perquè han de respondre a aquests requisits o a d'altres que es puguin definir. S'ha de facilitar l'aprenentatge, s'ha de ser els moderadors, els entusiastes, han de ser molt generosos en l'esforç per facilitar la participació de la resta i cal identificar clarament quines són els avantatges d'aquest treball enfront d'altres metodologies. Evitar absurds i fer la feina fàcil i útil. Un exemple que vol aquestes dues imatges. Us imagineu, la feina de la comunitat és construir una casa. Us imagineu els paletes fent els fonaments amb una paleta? I els alicatadors posant rajoles amb l'excavadora? Doncs bé, si no es coneix i es domina una mica la utilització de les eines, podem acabar fent aquestes barbaritats. Utilitzem el fòrum quan no interessa el fòrum i utilitzem el wiki quan el wiki no dona resposta a allò que necessitem. Per tant, a cada feina una eina adequada. Bueno, quatre diapositives sobre el que hem fet. Hem fet un diagnòstic de la situació per part de tots els experts en matèria d'inserció social Camp de Tarragona. Bueno, és igual, la matriu GAFO, les estratègies i el procés de validació. Aquesta... Re, mira, quedeu-vos, perquè és que si entrem amb el DAFO serà molt complicat. Vam fer un DAFO 230 opinions, que va significar el 61,6% de participació dels membres de la comunitat, per 100 membres. Aquestes opinions després van ser valorades des del punt de vista del grau de rellevància per part del 51% dels membres. I un cop determinat el grau de rellevància i establertes les estratègies, vam dir, si aquestes estratègies han definit a partir de l'opinió de la gent i del nivell de rellevància que la gent ens ha dit de la seva pròpia opinió, no podem elaborar un pla estratègic si la gent no ens valida les conclusions. Vam sotmetre a validació les conclusions, vam tenir una resposta de participació del 72% dels membres i un índex de validació de les 31 estratègies del 82,18%. No és mèrit de qui va redactar les estratègies. És mèrit de que les estratègies responien a les opinions que ens havia donat la gent. Índex de, bueno, aquí he posat algunes gràfiques que les podem passar i ara què? El dia 25 vam acabar. Ara veurem què passa l'any vinent. 5.000 aportacions al portal, perdó, 5.000 consultes al portal en aquests 9 mesos i 500 aportacions.